Soc el Rubén García Cifuentes i soc exalumne d'Eòlia i professor del Batxillerat Internacional d'Arts Escèniques a Àgora Sant Cugat. Jo imparteixo teatre i literatura i representació teatral. Llavors, en aquest període de 18 mesos que dura el Batxillerat Internacional, l'IB, ens dediquem en 4 eixos fonamentals, que són la creació, la direcció escènica, el disseny i la producció teatral i la interpretació, tant com a músics com actors i actrius. M'agrada molt aquesta formació de Batxillerat Internacional perquè té moltes eines que et pot donar a la teva feina, tant artística com no artística, pel futur, perquè ens centrem molt en la creativitat, en el treball en equip i sobretot en el pensament crític, que ara, a l'era de les intel·ligències artificials, doncs ve molt bé. I altres aspectes com l'honestedat, la veritat, el compromís, que completen molt la formació dels meus alumnes. Si ets una persona que t'agrada la música, t'agrada el teatre i vols conèixer un centre que ofereix el primer Batxillerat Internacional en Arts Escèniques, vine el pròxim 21 de febrer a Àgora Sant Cugat, al nostre Open Day, que allà t'esperem.